mira, que no ho veus com això aixeca pols, que no ho veus? Sí, noi, a veure quin cotxe portarà. Sentit, nen? A veure quin cotxe portarà, nen, això. Ara és lo bo. Ara, però no és guapo. Mira com puja, nen. Ja, nen, puta mare, nen, com puja. Buah! Tu no veus, nen? Buah, ja és aquí. Flipa, nen! Ei, que ja és aquí, Que nen. li ha donat 2 voltes a aquell 4x4, eh? Claro, nen. Que jo és aquí, nen. Ja és aquí, ja. Mira com canvia. Veus? Canvia, nen, això és canvi. Buah! Un Mitsubishi, nen. Va, també, noi. Quina puta grada, nen. Cago en la puta. Què et vol dir que... No sé com baixa, nen. Que estos Peugeots de merda no valen res. Que per tot arreu em veus pols, mira, ara n'hi arriba un altre allà baix. Sí, nen. Mira, que arriba viendo por darrere. Compara els Peugeots que hem passat amb aquest, nen. Pol, compara els... Mira, Mitsubishi, mira. Ara baixi per aquí, mira. Mira, xaval. Mira, ja és aquí, nen, aquí. Aquest. Que era un Mitsubishi, també? Uah! 130. Mira, ja és aquí, ja. No em diu si no veuran res. Que era un Peugeot? No, un Ford Fiesta, nen. Guai, va, xaval. Mira, buah. Però és que es veuen pujant llançats, que flipa. Que va, el millor ha sigut el primer, nen. Uah! Com li obren, nen, aquest. Mira, Ford Fiesta, nen. No per vista, xaval, nen, em van tan fulles aquí. Mira, ja és aquí, aquest. Mira, ja és aquí, aquest. Mira, ja és aquí, aquest. Aquest ja és Tu aquí. ja per vista. Uah! Un Citroën? Sí, Citroën, nen. Un Fiat, hòstia. És molt millor, tio, això. Ja no em veig l'altra curva, ja ho veig des d'aquí, ja. L'altre cantó. Mira com puja, nen. Aquest també li fota, eh? Això No, aquest és l'altre, Pol, el que se sent. Els pugetets aquells vull riure, aquí. Sí, mira. A veure el que fan. Mira aquell. Qui és? El Fiat. Sí, el nen. Sí que fundit, no? Este... Mira, ja és aquí, ja és aquí, ja. Ja és aquí, la puta. Què era això? Què era això? Mitsubishi, nen, no li... Quasi termina. Oh! Nen, sembla que siguin aquests petardos. Fonda, nen. No tens a veure pols només. Es va col·lejar allà baix. Aquest aviat agafarà el Mitsubishi, eh? Aquest pues, això és un Subaru, nen. Sí que és un Subaru. Això és un Subaru, nen. I tant. Sí. Xulet del turbo, nen. Sí, nen. Mira. Anem al piti, que som aquí. Però aquell del fort, no, tot animal-lo i... Buah! Jesús, vine cap aquí. Sí, que és Què era això? Això és un C2. Sí, un Citroën, nen. Vamos! Frenos, noi! Porten poc, Hòstia, si es porten poc. Jo aquest anava a ser de pols, nen. Ei. Pol, ho has sentit com li xiulaven els frenos? Amb aquest Citroën. I de nit veuries igual frenos així, al dintre de les rodes els frenos roig. Mira, aquí va d'aquest. Sí, espera't. Que aquest repetirà, escolta. El sentirem petada allà baix. Sí, noi.
tia. Vamos! Entra l'altre non si pot de capa. Uah! Mira allà aquell xil. Wow! Se veu, non compagni. Che vuoi, ne? L'aiutiamo o che? Vedi, ma che la curva che tu pui bocca che dai. Sì. No, hai visto come ha saltato mangiato, che ha fatto la roda che vai. Vedi che xil non è? C'era il cambio, Paul. Oh! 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 Si ripeto al pal de la... Che pot ser que se... Uah, que no sé, no es va a veure també. No, aquí també ve fundit. Prendi poi. Come Vaig encascat. Perché fot baixada, Piti. Aprofiten aquí, anant. Va. I aquell tram de carretera fins al poble? Aquí se va tocar la corbeta. Que és aquí dalt, va. Sí, Jesús. Quant aquí? A veure. Què era això, un Subaru, nen? Aquest, nen. Oh! Vamos! Del BMW. I trobo aquí. Vol revés. Que puja, nen. Noi, aquest també ve fundit, eh? Mira aquest. Va. Trucar i ni s'acaba la bateria. Oh, em deia trucar el Ramon, Però és que ara com pujarà... No, ni trobo. Ui, nen. Tu que Subaru, nen. Sí, nen. Mira com baixa, nen. Va. Otro Subaru. Un altre. Subaru, nen. Aquest era el que he frenat abans, eh? Va, nen. Ho ha arrencat primer. Tu golfaries això? Claro. L'aprendizaje. A fondo, Nen, que eh? puja. Què no faries tu? A fondo, claro, tío. No caldria dir-ho dues vegades. Una mica de classes, nen, allò... Agafava les curvetes. Uns quants dies. Tot. L'ha provat. Sí, això també. Nen, allí li fota, el Subaru. Sí, noi, mira. Tots li foten a saco, però a saco. És que igual va 130, 140, però diu més. I més. Uah, Pujol, nen. Amb bàquet. No és un huevo, Amb bàquet. Mira el darrere, Que viene també. Me puja fundint, eh? I el darrere de l'altre, ja. Escolta. Ara que t'agarra l'altre petit. Mira el darrere. I puja l'altre ja, nen. Puja l'altre. Sí. Això serà seguit, eh? I un altre al darrere. Sí. Ara! Cada que hi ha la baixada potser no la... Gol. Ui, bona, quines llums porten, nen, al darrere, eh? Cada nen que puja l'altre. Mira l'altre ja, I és aquí. I és aquí. El golf el deixa, Sí. El llet aquest, Si no, però mira com tira. Què era això, nen? Diu... Què era això? Peugeot? No. No, un Peugeot. Peugeot, nen. Oh, s'ha vist com coleja aigua. Coleja amunt, aquí un punt, nen. Ja ves. Si saben fer servir palla... Primer, per allí que va un altre,
Sì, Sì, ne- da 2 mesi. Poi lo scrivo vaccinare poi. Hai paura di seguire, né? Che non pare. Sì. Porti? Kena hujan. Mitähän? Sì, mira. Ja sta arven en los pojos. Ma cago en Dios. Non sa, Teo.